Va inaugurar al setembre, crec que era de l'any 1997, el teatre actual, però aquest local, o el local que hi havia abans a sota, té una història molt més llarga i era un centre parroquial que feien teatre als grups amateurs del poble, i també aquí va néixer, molt lligat en aquest local, la companyia El Tallaret de Sal. L'Ajuntament va fer una aposta clara per poder, diguéssim, externalitzar en aquest cas el que és la gestió del teatre, i el fet d'anar de la mà, en aquest cas de Vitó, i que Vitó també, a part de la gestió del Teatre de Salt, també sigui el responsable de la temporada alta, doncs el Teatre de Salt se'n beneficia de la projecte-activitat que fa temporada alta amb Vitó aquí en el teatre, com Vitó també es beneficia de tenir unes instal·lacions tan magnífiques en aquest lloc tan amable i tan bonic com és Salt, al costat de les Deveses i de les Hortes, precisament. No hagués pogut pensar mai que en l'escenari d'aquí, d'aquest teatre, aquest que som ara, hi haguéssim vist els dos extrems. D'una banda, les grans figures del teatre mundial, Isabel Ripert, d'una banda, treballant en aquest escenari, Laurie Anderson, ja en el món de la música, espectacles de Peter Brook. I llavors, el que et fa també il·lusió és que hi hagi hagut l'altre, és a dir, les nenes i els nens treballant a sobre l'escenari de les escoles de Salt i dels instituts. Jo crec que han passat els millors noms també de l'escena catalana. S'han estrenat espectacles, no només durant el festival, sinó també durant la temporada estable, com La història d'un senglar, un espectacle que encara està fent en Sergi López, Non Solum. L'estrena del Non Solum al Teatre de Sala recordo com a brutal. És un espectacle que ha anat bellugant amb el temps, però el recordo en aquell moment ple de coses, carregat, segurament una mica barroc o una mica sobrecarregat de coses. Des de l'escenari, el Teatre de Sala és molt exposat, i això és el que és molt exposat de cara al públic. I això jo crec que quan actues al teatre és el que necessites. Com a espectador, si tinc algun en el record especialment, segurament és Le Costume de Peter Brook. I com a director d'escena, evidentment, començant per la Hedda Gabler que hem portat aquest darrer any i on el Teatre de Salt sempre ens ha acollit molt bé, però potser li tinc un especial amor precisament a una cosa que vam fer especialment pel Teatre de Salt, que va ser un laboratori d'arts escèniques i musical que es deia Argelès-sur-Mer. Una de les obres que crec que va anar molt bé i que va ser i que estava feta per aquestes dimensions eren les noies de Moss Van Road. La meva vinculació amb el Teatre de Salt ve de molt enrere, ve del 2001, fent un monòleg, que és Després ve la nit, que era el meu primer monòleg, i per tant era un moment molt especial per mi. Jo aquí he tingut com dels moments així fundacionals, teatralment importants, al veure coses com Ritter de Nevos, una obra de Thomas Berger, dirigida per Cristian Lupa. Com a actor he pogut venir, per exemple, amb la Calavera Coremara, no? La programació internacional és molt important dins de la programació perquè forma els artistes que poden veure altres maneres de fer i per tant tenen uns estímuls que després els enriquirà, però també perquè també està formant els espectadors. Sempre han sabut portar molt bé el que és protegir, exhibir i estimar la nostra producció amb el que és portar les millors caps pensants del teatre de fora, perquè per això serveix un festival i l'excel·lència està feta de la importància d'aquesta selecció. És un honor formar part d'un lloc que s'interessa justament per no quedar ni amb només la cosa internacional ni amb la nacional, sinó de permetre que sigui una plataforma que sigui més àmplia, no? No només és un centre d'exhibició, sinó que darrere hi ha persones amb molt d'amor al teatre disposades a estar creant contingut, no? Quan vaig a Salt, doncs tinc gent que jo ja considero gairebé de la meva família. Crec que és molt important, molt necessari que hi haguessin més teatres com el de Salt i que apostessin per una visió àmplia del que és el teatre, amb gent d'aquí i gent de fora barrejat.